L'orquestra va néixer fa 10 anys i tot va començar amb en David Sarsanedes, que ens va anar engrescant a tota una colla, que no ens coneixíem entre nosaltres, alguns sí, però d'altres no. I res, tenia alguns instruments de joguina que havia trobat en algun troc o en alguna botiga de segona mà. I després alguns altres havíem tocat en algun altre grup ja, i també doncs, mira, fent una barreja d'aquests instruments amb d'altres instruments que ja teníem, doncs, ens vam engrescar per un primer concert i la cosa semblava que es quedaria aquí, però després, a partir d'aquell concert, doncs, semblava que això, que ens vam animar una mica i arrel d'aquí doncs, mira, vam continuar i vam pensar que sí, que la cosa podia funcionar. I no va ser el fet de dir, ui, ara farem un grup que sigui amb instruments de joguina o amb instruments així, sinó que va anar creixent així de manera una mica natural. I aquestes campanes què deien? Bé, com que entraven, no? Sí, és que és supercomelada aquesta cançó. Hiper mega ultra comelada. Aquest disc de Tants Caps, Tants Joguets surt d'una idea de Fermí Terrés, que és el propietari d'una empresa de distribució de joguines de llauna, i bueno, aquest projecte ja el portàvem de fa 6 o 7 anys, que vam gravar les cançons instrumentals i que la idea ja era que sortís aquell moment, però al final no va poder ser. I ara hem tornat a arrencar el projecte i hem demanat a diferents cantants que participessin i que hi posessin veu. El disseny és de Quim Coromines i la idea és de que no sigués un simple CD, sinó de fer un objecte regal, que pogués estar en botigues de regal també, i això, no? Que sigués doncs, un objecte molt, molt bonic per regalar, i ens fa molta il·lusió perquè realment ha quedat molt bonic. Participen 19 artistes, entre cantants i músics i així. Hi ha en Roger Mas, en Marc Parrot, el petit de Calerí, en Joan Enric dels Amics de les Arts, en Pascal Comelade, vull dir, molta gent. I bueno, estem molt contents perquè no ens pensàvem que tothom ens digués que sí de la manera que ho va fer, i amb molta il·lusió. Creuen els dolents que fugen, corre cuita, mostra por i larga en boi que té un bagatge, és el que crida a l'abordatge i canten els pirates d'habitació. Llavors les lletres, bueno, s'han fet una mica entre tots. Hi ha un noi que es diu Albert Molina, que ens en va fer forces, totes les lletres parlen de joguets, i llavors alguna lletra també l'ha fet la gent que canta, tipus un Joan Enric o l'Ivan Telefunken o els Anímic, i llavors alguna altra també l'ha fet en Sarsa, una jo, en fi, una mica entre tots.